volíem fer una bona cloenda de tota la campanya Aturem la Zal, Recuperem la Punta, que ja duem prou mesos duent endavant, hem fet mogolló d'activitats i volíem tancar tota aquesta reivindicació en una gran marxa que portem molts mesos currant-nos també i animant a fer una massa crítica per a guanyar el futur, com diu, i recuperar la punta. Nosaltres entenem que tant l'accés nord com la Zal en principi són innecessaris, que per a nosaltres és un punt de la ciutat que és fonamental per a unir el que són les infraestructures verdes que venen del riu fins al Saler i per altre costat pues, per unir tot el que és la franja litoral. Sobretot a nosaltres el que ens preocupava és que el pòrting era la intenció de créixer per el sud. Sí que ens va confirmar que a València, no, fora de la Zal, no volen créixer més. L'esquerra, si vol governar, té que canviar la seva actitud i fer una actuació com cal, que és protegir realment el que és l'horta de València en tota la seva extensió de la paraula. Això, el Nazaret ha crescut al costat del port, sempre, i ha anat ocupant platja a mesura que el port creixia, i a mesura que el port feia desastres, doncs la població ho patia. Això ha sigut, diguem, el devenir del barri de Nazaret. Ahir, aleshores, el veïnat de la Punta són els que realment han patit, sobretot, la destrossa de l'horta de la manera més vil i més indignant que se puga imaginar. Sí, l'espoli va ser total i també entrava el que era emportar-se la flor de terra, no? la part fèrtil, pues que ahí és on realment està la vida del sol perquè puguen créixer les plantes. I també l'espoli no sols quedava en tirar les cases, sinó en emportar-se aquesta terra, que és una meravella, no? Que sense aquesta terra no n'hi ha vida. Hay situaciones muy parecidas que yo nunca me imaginé encontrarlas acá. Siempre se ha mostrado a Europa como un continente de desarrollo, un continente que tiene en cuenta los derechos. Pero lo que nos damos cuenta es que no. En Colombia se presenta continuamente. Claro que en Colombia es mucho más violento que acá. Aquestes agressions cap als camperols, no? No són solament una situació que es viu a l'Amèrica Llatina, al sud-est asiàtic, a l'Àfrica, sinó que això també passa a Europa, de la mateixa manera, amb els mateixos mecanismes, i ja no a Europa, també els hem dit que també passa a l'estat espanyol i que passa al nostre territori. En la Punta, en Campanar, en el Poguet, en Alboraia, també s'estan vulnerant els drets camperols, que nosaltres som els indígenes de València i som llauradors i llauradores a les que ens han expoliat la nostra terra, ens han tret de la nostra comunitat, també ens han llevat el dret a poder viure del que nosaltres estàvem vivint, que era de la terra, cuidant la terra. Donar un pas endavant i demostrar que les ferides passades es poden tancar. Tancar com? Decidint quin model de ciutat volem. Volem un model de ciutat industrial on el port domine tot el nostre litoral o volem un model de ciutat que estiga connectat amb el nostre món agrari, amb la nostra horta? La Punta és l'espai per a donar exemple del model de ciutat que volen. No van a poder nosaltres perquè l'horta està viva. Gràcies de veritat, de cor. Moltes gràcies. Sóc el que no queria en el vi. Gràcies. Thank you.